Per una altra, volia fer-li dues preguntes sobre el tema de l'aigua. Fa ja un parell de setmanes que hi ha problemes amb l'aigua del Llobregat. No se sap exactament la causa, quan estarà solucionat el tema, i dos seria, quina és l'opinió de vostè i del govern de la Generalitat que la guerra de l'aigua Acciona Agbar hagi tingut que arribar a Europa per la denúncia que ha fet Agbar per incompliment de l'execució de sentència? Bé, començant pel final, jo no estic d'acord amb aquesta afirmació que el govern de Catalunya estigui incomplint cap sentència. El govern de Catalunya hem manifestat la nostra voluntat de complir immediatament, no amb aquesta, amb qualsevol de les sentències, i en aquest cas hi ha una resolució clara del Tribunal Suprem sobre unes peticions diverses de mesures cautelars sobre aquest contracte en litigi. En aquest sentit, nosaltres hem reaccionat automàticament i abans que el conseller titular de la competència de gestió en matèria d'aigües a Catalunya, el conseller de Territori, prengui una decisió, ha constituït novament una mesa perquè puguin avaluar i precisar les decisions a prendre en compliment de la sentència del Tribunal Suprem. Per tant, estem aquí. A més, li avanço... La mateixa mesa taula que va fer el concurs anterior. Sí, i per què l'hauríem de posar en dubte? Són funcionaris de carrera i de prestigi reconegut que actuen amb absoluta independència. Això són les garanties i sotmesos a tots els controls d'un estat de dret on, a més, Catalunya ha estat exemplar i pionera en la mesura que s'ha dotat d'un tribunal en el qual es pot recórrer per avaluar la legalitat i objectivitat d'aquesta adjudicació. Estem aquí. Estem just aquí i li avanço fins i tot que en les properes setmanes el posicionament serà definitiu per part del govern de Catalunya i que per tant aquesta mesa acabarà els seus treballs en les properes setmanes perquè tenim la voluntat i tinc el mandat exprés del president de prendre una decisió ràpida que doni compliment a la sentència del Tribunal Suprem. Quant al tema que afecta efectivament el Llobregat, doncs s'estan duent a terme les actuacions oportunes de detecció i d'identificació d'aquest problema. Avui mateix a govern, de fet, s'ha aprovat un contracte d'urgència, d'emergència, amb Aigües de Catalunya per continuar gestionant correctament, amb garanties, les actuacions que s'estan duent a terme en el sistema Martorell i que afecta, com vostè pot imaginar, en el tram final del Llobregat. No tinc massa res més a dir-li perquè especularia i no m'ho puc permetre. Primera pregunta de totes. Sí, si me la pot recordar, perdó. Sí, aquest programa especial, aquestes mesures que... El nombre de famílies que se'n podrien beneficiar. És de mal saber. Tampoc li puc aventurar una quantitat precisa, no ho tenim avaluat. Sí que tenim identificats els municipis on realment tenim acreditada la demanda, on podem actuar i per tant veurem quin és el comportament també del mercat i de les entitats financeres. En tot cas ens haurem dotat d'una mesura d'intervenció preventiva. Conseller Homs, la pregunta va adreçada... És la primera vegada que el govern demana els arxius a Àvila? O si s'hi ha demanat més vegades, quina posició han tingut des d'allà? No li sé contestar, diria que sí, perquè la identificació d'aquesta documentació ha vingut, em sembla que després, després vull dir, s'ha conegut darrerament que existia aquesta documentació i per tant jo diria que sí que és la primera vegada que es demana, em sembla. Dius... Ja li confirmaré de totes maneres. Què més? Sí, jo tinc una altra pregunta sobre el tema de la llei de pisos buits que es tramita al Parlament. Ho dic perquè no sé si el govern compta que